Des de la Diputació de Barcelona donem suport als municipis en el desenvolupament de polítiques públiques i innovadores de qualitat. En matèria d'igualtat i ciutadania, dirigim els nostres esforços a la construcció d'una societat feminista, diversa i participativa. Aquest mandat, gràcies a la inversió de gairebé 36 milions d'euros, hem arribat a donar suport a tots els municipis de la demarcació, garantint l'equitat i la qualitat de vida de totes les persones. Un dels objectius del mandat és treballar per uns municipis més feministes. En aquest sentit, hem col·laborat amb 90 ens locals en l'elaboració de projectes d'igualtat, editant una guia pràctica per a la realització de polítiques transversals de gènere en l'àmbit municipal. Conscients que cal articular una resposta integral vers les violències masclistes, hem donat suport a 99 ens locals per treballar en protocols d'actuació, especialment davant l'assetjament sexual en espais públics d'oci, amb els que pretenem generar espais lliures de violències sexuals. Amb aquest objectiu i una inversió d'1.400.000 euros, també hem impulsat un nou programa d'ajuts psicològics a dones, fills i filles víctimes de violències masclistes. Des de la Diputació apostem pels drets del col·lectiu LGTBI. Així, hem impulsat una guia per incorporar una perspectiva transversal en les polítiques locals, donant suport als municipis en l'elaboració de plans LGTBI amb els que hem arribat a un terç de la població. El 31% de la població catalana són joves. Amb l'objectiu de contribuir al desenvolupament de les polítiques de joventut, hem treballat per convertir els equipaments juvenils en una eina central de les polítiques locals. Així mateix, hem contribuït a fomentar l'autonomia i l'esperit emprenedor amb més de 500 tallers per a joves i 700 hores lectives per al personal tècnic local. I 189 ens locals han pogut disposar d'eines de planificació de polítiques de joventut amb el nostre suport. En base al nostre compromís per fomentar la convivència, des de 2015 hem donat suport a 183 projectes per a la promoció del respecte a la diversitat i als drets fonamentals de les persones. I s'han invertit 6 milions d'euros en els serveis de mediació ciutadana, que han arribat a 150 municipis. També oferim assessorament jurídic i laboral a les persones migrades a través de 45 oficines i un total de 508 hores mensuals de serveis. La participació ciutadana permet una nova forma de col·laboració entre institucions públiques i ciutadania en condicions d'igualtat i horitzontalitat, produint noves i millors solucions als problemes col·lectius del municipi. Des de la Diputació de Barcelona hem treballat en el disseny, la implementació i l'avaluació de 126 processos participatius en tots els àmbits de l'acció municipal, amb especial rellevància a aquells vinculats als pressupostos participatius. A més, hem apostat per facilitar la implicació de la ciutadania amb la introducció d'eines TIC, com la plataforma Decidim o la votació electrònica, que han permès triplicar els percentatges de participació als municipis. Amb el més ferm compromís des de la matèria d'igualtat i ciutadania de la Diputació de Barcelona, avancem conjuntament amb els municipis, obrint portes al suport de polítiques públiques que ens facin avançar cap a una societat més justa i equitativa des del món local.